i totes aquestes qüestions. Ai, fa 3 hores que pedaleig i tinc els juanetes per partir nous de Califòrnia màgic del PSOE. On ets? Senyor policia! Perdoneu si anava massa ràpid, però he trencat culata a Pere Garau i els xinos m'han donat uns frenos de pollastre i cada vegada que el trepig me pica a les cames. ¿Qué? No, creo que se confunde. Yo soy el presidente Zapatero. ZP. Ai, presidente, no le había conocido. Vos veig molt desmillorat. Veig que la crisi ha arribat a la Moncloa. No vuelvas a decir esa palabra o pondré a Rubalcaba de alcaldesa, que últimamente tengo la mano ligera haciendo cambios. No vos poseu així, president ZP. Jo vos puc ajudar a trobar la solució a la crisi. Vaig a la recerca del màgic del PSOE. En Felipe González viu en un bosc ple de bonsais al país de por consiguiente. ¿Vamos juntitos? Me comprometo a acompañarte. Vamos. Pero, presidente, ¿se puede saber qué haces? Però no vos faig por i totes aquestes qüestions. Mira, Chisco, yo perdí el miedo el día que vi a De la Vega recién levantada. Aquest és el meu problema, que no faig por. I bo pitjor és que ara s'acosta el monstre de les eleccions i tem por de que me mengi. No, president, no patiu. Veniu amb nosaltres a cercar el màgic del PSOE al país de por consiguiente. Ell sabrà com tornar-te al baló. Sí, puig venir? Sí. Que bé. Un momento. Aquí falta el hombre d'hojalata. No vendrà, perquè ha descobert el xapert Ovi i ha anat a una festa de l'orgullo gay a Berlín. I no anem ràpid. S'acabarà la crisi gràcies al màgic del PSOE. Que guai és ensuciat, que guai On és el camí? Ha desaparegut? Aquesta vegada no ha estat culpa meva, Es que los de Baleares no habéis visto el show de Truman o qué. Es que, ¿cómo sois, A Rubalcaba vais.